anirem a dinar? Doncs on anem a dinar avui divendres? Doncs comencem aquesta nova tongada de la, diguem, del col·lectiu Sabors de l'Horta. I avui hem triat un restaurant de Sant Boi de Llobregat. Aquí teniu Cal Vitus, cuina catalana, cuina de proximitat. Escolteu-me, us estreneu vosaltres, eh? Amb aquesta nova secció del col·lectiu Sabors de l'Horta. Què, vols dir una mica d'endoll o què vols dir? Bueno, vull dir amb això que comencem amb molt bon peu, eh, Josep? Sí, sí, estem molt contents que... Escolta'm, ja ho sabeu, on anem a dinar? Cal Vitus Sant Boi del Llobregat, cuina de proximitat i producte de quilòmetre zero. Fem ràdio pública. Fem cultura. Fem matí. Fem República Santboiana.